tarda. En primer lloc vull agrair la invitació d'Activa 21 per venir a parlar-vos sobre les possibilitats econòmiques d'un nou estat català. És un plaer ser aquí, és la primera vegada que soc a Vidreres, per tant és un plaer doble pel poder també conèixer un poble nou de Catalunya. A veure, jo soc economista, no en absolut soc un expert en economia catalana ni en economia espanyola. Jo em dedico a qüestions de política monetària i des d'un punt de vista bastant tècnic, de construcció, de desenvolupament de models matemàtics que els bancs centrals utilitzen per fer simulacions, per avaluar diferents decisions que poden prendre. Aleshores, què fa una persona que es dedica a la política monetària i, com he dit, des d'un punt de vista bastant tècnic, col·laborant amb bancs centrals, etc., parlant d'aquesta qüestió? Bé, jo, com altres col·legues del món acadèmic, formem part que vam constituir el col·lectiu Wilson, que potser n'heu sentit parlar, i bàsicament com un resultat de la indignació que sentíem com a catalans per alguns dels arguments que es feien servir sobretot per part de certs polítics, representants polítics, sobre les conseqüències catastròfiques que podria tenir la independència de Catalunya. I aleshores, al marge de la posició concreta que cadascú de nosaltres pugui tenir sobre aquesta qüestió, el que sí que ens ofenia bastant, com a economistes, que es fessin servir alguns arguments que clarament l'únic objectiu que tenien, que podien tenir, és el fer por, l'intimidar i aconseguir que d'alguna manera la gent crear una incertesa tan gran, una por tan gran que la població que no és experta en temes econòmics digués això seria realment desastrós, deixem-ho córrer. I una mica aquesta va ser la motivació per crear el col·lectiu Wilson. I arran d'això hem fet estem molt repartits pel món, és molt difícil, mai ens hem trobat només en 2 ocasions, tot i que ens coneixem de fa molt de temps, però físicament hem estat junts només en 2 ocasions i hem fet un parell de presentacions, però el que sí que tenim és una pàgina web on tenim alguns escrits, ja sigui individuals o de grup. I bé, això és el que ens ha portat a tots nosaltres a reflexionar una mica sobre aquesta qüestió, sobre les conseqüències econòmiques que podria tenir la creació d'un estat propi per Catalunya i és un plaer, tot i que ja et repeteixo, professionalment jo em dedico a altres coses, és un plaer el transmetre la nostra visió sobre aquesta qüestió. Aleshores, el que faré en la xerrada d'avui, jo intentaré no allargar-la massa i el que sí que m'agradaria és després tenir un temps per sentir preguntes i intentar respondre-les o senzillament permetre-us expressar les vostres opinions sobre la qüestió. La forma que l'organitzaré, si pots passar la següent diapositiva. Jo dono classes a la universitat i molts dels meus alumnes, tots, tard o d'hora, saben que en els exàmens que poso al final d'una assignatura de macroeconomia, normalment, que és el del que dono classes, i sempre hi ha una part de l'examen que consisteix en una sèrie d'afirmacions
I aleshores el títol de la pregunta és cert, fals o incert. Es tracta de, per cadascuna d'aquestes afirmacions, l'alumne ha de dir si és certa, si és falsa o incerta, però realment no importa el que diguin, si és cert, fals o incert. El que realment importa és com justifica si és cert, fals o incert, perquè a vegades hi ha afirmacions que no estan massa clar, i normalment la majoria són incertes i aleshores el que cal és matisar perquè és incert. Doncs una mica el que faré és això, i el que faré, em sembla que són 4 o 5 o 6, no recordo, afirmacions, i intentaré desenvolupar per què crec que són certes o falses o si no està clar, per què no està clar, i direm en aquest cas són incertes. Doncs aquesta serà l'estructura de la xerrada. Doncs comencem i passem a la primera afirmació. La primera afirmació és: una Catalunya independent no seria viable des d'un punt de vista econòmic. Aquesta afirmació, de totes les... No sé si és la més falsa, però segur que competiria per ser una de les més falses de les que diré. N'hi ha una que encara és més escandalosa, segurament. A veure, en termes abstractes, la viabilitat econòmica de Catalunya, constituïda com un estat propi i plenament integrada en l'economia europea i a l'economia internacional, és inqüestionable. No es pot posar en dubte. Perquè el tipus d'arguments que històricament es donaven fa 100 anys, i els veiem, hi havia un debat sobre aquesta qüestió a Catalunya mateix, doncs clar, es donaven en un món molt diferent al que vivim nosaltres. A l'era de la globalització, que és la que vivim nosaltres, ni la mida de la població d'un país ni la superfície del seu territori són variables que tenen cap rellevància. Per què? Perquè el mercat, diguem, que representa el propi país no té en absolut la importància que tenia fa 100 anys, quan hi havia tot tipus de barreres comercials que impedien les exportacions, les importacions, els moviments de capital entre països i fins i tot els moviments de persones. I, per tant, no ha de sorprendre en absolut, si passem a la següent diapositiva. Aquí tenim una llista, un rànquing, suposo que diríem, dels països industrialitzats, d'economies avançades, els països de l'OCDE, en termes del seu PIB per càpita, de la seva renda per càpita. Per tant, això exclou alguns països que són molt rics però que no formen part d'aquest club de l'OCDE, com els països productors de petroli, perquè allò és una altra història. No té sentit comparar-nos amb aquells. Doncs aquí els tenim, la renda per càpita més alta és de Luxemburg, seguit de Noruega, etc. Espanya està en la posició número 20. A sota de tot, òbviament n'hi ha més, però he tallat el 20. Són els 20 països amb la renda per càpita més alta, i el que veieu a la columna de la dreta és la seva població. Aleshores, d'aquests 20 països, tots són països que més o menys resulten familiars, alguns europeus, altres en altres continents. D'aquests 20 països, si mireu la columna de la dreta, n'hi ha 9 que tenen una població per sota dels 10 milions d'habitants. És el que podríem considerar països relativament petits, no minúsculs, com Andorra, però petits. Per tant, tots aquests són països molt rics, i alguns d'ells estan a dalt de tot del rànquing, com Luxemburg, Noruega, Suïssa, Irlanda, Dinamarca, etc. Per tant, si Catalunya en aquest moment fos un membre de l'OCDE i sortís en aquesta llista com un estat propi, com un país independent, passem a la següent diapositiva, veuríem que estaria en aquesta llista en la posició número 15.
I si ens centrem només en els europeus, em sembla que és la posició número 11 o la número 10. Espanya surt del rànquing, aleshores. Espanya sense Catalunya ja tindria una renda per càpita que estaria per sota del límit d'aquest rànquing. Per tant, això és una evidència que és prou coneguda i és per il·lustrar que el ser un país petit en absolut suposa un entrebanc per ser un país pròsper. Hi ha una altra forma de veure-ho, això, molt diferent, passem a la següent diapositiva, i que és veure com ha evolucionat al llarg de, això és des de la Segona Guerra Mundial, des de 1945, el nombre de països independents en el món. Veiem que no han parat d'augmentar. El 1945, just després de la Segona Guerra Mundial, hi havia 55... Això són membres de les Nacions Unides. Hi ha diferents maneres de comptar els països independents. En aquest cas són els que oficialment són membres de les Nacions Unides. Eren 51 membres l'any 45, quan es van crear les Nacions Unides. L'any 2012 n'eren 193. És a dir, i no ha parat d'augmentar, hi ha hagut diferents onades, els episodis de descolonització, després el desmembrament del que era la Unió Soviètica, etc. Hi ha diferents onades, però en promig hi ha hagut 2 països que s'han independitzat per any i que han estat reconeguts com a tal i han passat a ser membres de les Nacions Unides. Molts d'aquests països són països petits, molt més petits que Catalunya. Si la mida d'un país, o el ser un país petit, fos una variable rellevant, seria difícil d'entendre com hi ha tantes societats, o tantes nacions, petites nacions, que han optat per la via de la independència. Potser ho haurien intentat, però després se n'haurien penedit i s'haurien fusionat amb altres països, però no veiem en absolut cap tendència a això, ni sentim parlar de països que diguin nosaltres vam decidir ser independents però hem canviat d'idea i ara voldríem tornar amb l'antiga metròpolis o el que sigui. El cas de les antigues colònies espanyoles, hi ha 22 països en aquests moments en el món que havien estat part d'Espanya. No sentim pas de cap d'aquests països que vulgui tornar a ser-hi part. Tampoc l'experiència no deu haver estat tan desastrosa com perquè vulguin canviar de parer. Per tant, aquesta no és la qüestió. Aquesta és una qüestió que no té massa interès, la de viabilitat, a començaments del segle XXI. La qüestió que realment és interessant i la que pot ser controvertida i que pot ser subjecte a debat i a opinions diferents és la qüestió de la desitjabilitat. És a dir, no es tracta si Catalunya pot ser viable econòmicament com un estat independent, sinó si és desitjable que Catalunya passi a ser un estat independent dins de la comunitat internacional. I una mica les altres qüestions que trauré en aquesta presentació tindran a veure amb això. És desitjable o no? Però si és viable crec que ho hauríem ja de deixar de banda. I aquí sempre vull recordar que jo em centraré exclusivament en temes econòmics i no cal recordar, suposo que hi ha aspectes no econòmics que per a molts catalans són tant o més importants que els aspectes econòmics. I aquí no en parlaré, però òbviament ja sabem que hi ha altres qüestions que són importants. El que a mi m'interessa i la meva contribució és dir, bé, des d'un punt de vista econòmic és desitjable o no que Catalunya tingui un estat propi. Doncs anem a veure alguns dels arguments que s'han posat sobre la taula. Passem a la següent transparència. Aquesta és la segona afirmació que vull comentar.
i que sovint sentim des de amb diferents orígens. Una Catalunya independent quedaria fora de la Unió Europea i veuria com se li tanquen tots els mercats. Aleshores, aquesta és una qüestió una mica complicada i també una mica avorrida, però cal analitzar-la amb una mica de cura. Primer, què diuen els tractats de la Unió Europea sobre aquesta qüestió? Doncs no diuen res, senzillament no preveuen la possibilitat del que moltes persones anomenen una ampliació interna, és a dir, que hi hagi un territori que forma part de la Unió Europea i que passa a ser membre de la Unió Europea. En aquest sentit, la Unió Europea s'amplia, té un nou membre, però, clar, no és un nou membre com tots els que s'han adherit a la Unió Europea fins ara, que venien de fora, sinó que és un membre que ja estava dintre. Això no està previst. Per què no està previst? Doncs això no us ho sé dir, senzillament no es va preveure. El que està clar és que no es prohibeix. No està en cap lloc dels tractats europeus està prohibit que això es produeixi, aquesta ampliació interna. Per tant, com altres coses, com altres qüestions, això en últim terme serà una decisió política. I els estats de la Unió Europea hauran de decidir què és el que més els hi convé. Si hi ha una situació en la que Catalunya decideix de forma democràtica i pacífica independitzar-se i volent formar part de la Unió Europea. Perquè el que sí que preveu els tractats europeus és que un país que forma part de la Unió Europea, si ho desitja, se'n surti. Això no hi ha qüestió, és a dir, que si Catalunya volgués independitzar-se i sortir de la Unió Europea, amb això sí que no hi hauria cap problema. Però entenc que molta gent, segurament una majoria de la població, voldria mantenir-se dins de la Unió Europea, per tant és natural que ens preguntem si seria possible. Aleshores, a la pràctica, jo crec que la Unió Europea sempre, en aquestes qüestions d'aquest tipus, ha demostrat un pragmatisme molt gran. L'ha demostrat des de molts punts de vista, fins i tot durant aquesta crisi recent, han estat molt pragmàtics a l'hora d'interpretar amb flexibilitat els tractats. Els tractats, per exemple, clarament, de forma clara, prohibien els rescats de països en una situació financera difícil. I n'hem vist per ara 3 de grans i un especial que és el rescat financer de la banca espanyola i ara el de Xipre. O sigui, els tractats europeus prohibien que el Banc Central Europeu comprés deute públic, el que es diu la monetització del deute. I el Banc Central Europeu, després de resistir-se durant molt de temps, des del maig del 2010, ha anat comprant deute públic dels països amb dificultats. O sigui que hi ha una actitud pragmàtica quan ens trobem davant d'una situació complexa. Un exemple molt clar d'això, ja fa bastants anys, però que segur que el recordareu, és el cas de la reunificació d'Alemanya. La reunificació d'Alemanya es va produir de forma increïblement ràpida. I el país, l'Alemanya de l'Est, va passar a ser automàticament part de la Unió Europea, tot i que era un país que durant dècades havia desenvolupat un sistema econòmic, ja no diguem polític, però un sistema econòmic que era antagònic amb els principis que regeixen la Unió Europea. I tot i així se la va absorbir amb una facilitat claríssima. Per què? Perquè hi havia la voluntat de facilitar un procés que si no hagués estat molt complex, si s'hagués deixat de banda Alemanya de l'Est. Més enllà dels aspectes formals del que decideixen els tractats, és molt difícil d'imaginar que la pèrdua dels drets adquirits de ciutadans europeus no té precedents. Els catalans som ciutadans europeus des de fa més de 25 anys. I si se'ns deixés fora de la Unió Europea,
perdríem uns drets que hem tingut durant aquests 25 anys i de forma contra la nostra voluntat, no voluntàriament això. A més, no solament hi hauria aquesta pèrdua de drets adquirits, que sembla difícil d'imaginar, sinó que suposaria un perjudici molt gran o significatiu, com a mínim, per als europeus, no catalans, que resideixen a Catalunya, que també es veurien perjudicats per això. I no diguem ja per les nombroses multinacionals, europees i no europees, però especialment les europees, que es troben a Catalunya i que han fet grans inversions aquí i que volen tenir, doncs, voldrien tenir una continuïtat absoluta amb les seves relacions econòmiques amb la resta d'Europa. Quina és o sigui, ningú hi sortiria guanyant. Qualsevol intent de dificultar la vinculació, la continuïtat en la vinculació de Catalunya amb la Unió Europea seria un intent en el que hi hauria totes les parts hi tindrien a perdre. Per tant, és difícil d'imaginar per què es voldria seguir per aquesta línia. Quina és la solució que veiem des del col·lectiu Wilson, per exemple, en aquesta possible aquesta situació no regulada pels tractats? La solució que ens sembla més adequada és la que proposa un informe que va demanar el Parlament britànic en relació al cas escocès, que es basa en el principi de simultaneïtat. Què vol dir això? Doncs que tots els ciutadans i empreses residents a Catalunya tindrien durant un període transitori continuïtat absoluta en els seus drets i obligacions com a europeus. És a dir, se'ls tractaria formalment com si continuessin sent espanyols, formalment, durant un període transitori. Per exemple, després d'un referèndum, en el que la independència hagués sortit amb una majoria forta. Però al mateix temps que hi ha aquesta continuïtat i se'ns continua tractant formalment com a espanyols, per tant mantenim tots els drets com a membres de ciutadans de la Unió Europea, es reconeix en paral·lel la legitimitat del govern català i de les institucions catalanes per negociar la plena integració com un membre nou de la Unió Europea en un termini ràpid. En un termini ràpid, per què en un termini ràpid? Perquè hi ha poca cosa a negociar. Actualment complim amb totes les normatives de respecte a la democràcia, etc. Se sobreentén que en el període aquest de transició totes les lleis que són vigents actualment a Catalunya, fins que no canviéssim el que vulguem canviar, doncs continuarien vigents. No hi hauria una situació d'anarquia. I per tant aquesta negociació de la plena integració hauria de ser un termini molt ràpid. Aleshores, una vegada això s'hagués negociat, l'adhesió formal com a nou membre de la Unió Europea i la declaració formal d'independència es farien de forma simultània. Per tant, el mateix dia que Catalunya formalment es declara com un nou estat, en aquell moment ja se l'accepta, perquè ja hi hauria hagut tot el període de negociació, com a nou membre de la Unió Europea. Aquest és el procés que sembla més raonable des de tots els punts de vista. També respecte a aquesta qüestió de la nostra relació amb la Unió Europea és important també pensar en l'euro. Quina serà la nostra relació amb l'euro? Òbviament, la decisió dintre del dret d'autodeterminació d'un poble, i en aquest cas d'un poble europeu, està la decisió de si es vol formar part de la zona euro,
si s'està dintre de la Unió Europea o no. En aquest cas, durant aquesta transició, doncs, òbviament, continuaríem formant part de la zona euro, no hi hauria cap problema, o sigui, hi hauria continuïtat absoluta. El que és clar és que no hi haurien representants de Catalunya al Banc Central Europeu, o com no hi serien a les institucions europees com a representants de Catalunya. I el dia que Catalunya fos reconeguda com un membre de la Unió Europea, doncs aleshores sí que hi tindríem els nostres representants com tenen tots els països de la Unió Europea. Algú es pot plantejar que un dels avantatges de ser independent, que Catalunya fos independent, seria l'opció, que hi seria, òbviament, de sortir de la zona euro, tot mantenint-nos dintre de la Unió Europea. En aquest sentit, òbviament, és legítim, jo crec que hi ha moltes raons per pensar que la decisió d'integrar-nos a la zona euro quan es va prendre dins de l'estat espanyol potser no va ser una bona decisió. Ara ens convindria molt en la situació actual, ens hagués convingut molt tenir una moneda pròpia que haguéssim pogut devaluar i estimular així les exportacions i la demanda dels nostres béns, com es va fer en les devaluacions dels anys 92-93, i això no ho podem fer, ara estem lligats. Ara, la possibilitat, l'escenari en el que deixem la zona euro i creem una nova moneda pròpia i un sistema monetari propi, a mi personalment em sembla d'un risc impressionant. Perquè això és una cosa que no es pot improvisar, no es pot fer d'un dia per l'altre, i en la mesura que això s'anticipi, donat que la nova moneda segur que es depreciaria, com es depreciaria la moneda italiana si es creés ara, o la grega, o l'espanyola, o la portuguesa, doncs això portaria a una sortida massiva de capitals i bàsicament el sistema financer podem preveure que col·lapsaria d'un dia per l'altre si hi hagués aquesta anticipació molt clara de que Catalunya sortiria de la zona euro. I per tant crec que és molt important el mantenir-nos dintre de la zona euro, tot reconeixent que té uns costos. El que sí que és fonamental en aquesta transició, això sí que no podem renunciar-hi de cap manera, és que els bancs i les entitats financeres que operen des de Catalunya tinguin accés en tot moment a la liquiditat, és a dir, els crèdits del Banc Central Europeu. Això és fonamental, és perquè actualment, com tots els bancs espanyols o els italians o els grecs, depenen enormement d'aquests crèdits, d'aquesta liquiditat a curt termini. Això no hauria d'haver-hi cap problema, en principi. El Banc Central Europeu seria el primer interessat en que